cuando nos saca la foto con González. Ahora cuando hable. ¿Tardas mucho para todos es así?
Aquests fets van donar origen i són considerats com el catalitzador del moviment internacional pel reconeixement dels drets de les persones LGTBI i des de 1970 es commemora aquesta efemèride. Aquest dia ens recorda la importància de continuar construint societats on la convivència estiga basada en els drets humans. Aquesta és una jornada per continuar mobilitzant-se per una societat diversa i respectuosa, capaç d'erradicar les discriminacions, per a continuar aprofundint en la democràcia i en la igualtat. S'ha avançat, evidentment, però es necessita seguir i això requereix de temps, d'esforç, de perseverança i cal denunciar la discriminació fins i tot, si es presenta com a diversió innocua o un tracte cultural acceptat. Rebutgem totes aquestes actituds. Devem, com a agents responsables, obstinar-nos a aconseguir ciutats lliures i igualitàries. Des de les institucions hem d'assegurar la convivència en igualtat de totes les persones LGTBIQ+, i les seues famílies, com a element essencial per al progrés i el desenvolupament social. Hem de conscienciar a la societat perquè totes les persones puguen exercir, sense por i amb respecte, totes les facultats i drets que es corresponen com a ciutadans i ciutadanes de ple dret. Som els ajuntaments, les institucions més pròximes a la ciutadania i garants d'una acció social clara per la igualtat i la defensa de la convivència, amb independència del lloc de naixement, sexe, religió, opinió o qualsevol altra condició o circumstància personal o social. Per tot això, manifestem la nostra especial preocupació per la criminalització en alguns països. Manifestem la nostra preocupació per la privació de drets i discriminació legal, així com la impunitat de qui cometen aquests delictes. Mostrem des d'ací, des de la plaça del Carbó, el nostre compromís de continuar en la promoció d'actituds i polítiques que afavorisquen la conscienciació social per a un efectiu canvi de mentalitat que erradique les actituds discriminatòries. Creiem necessari teixir i aconseguir amplis consensos perquè s'adopten les mesures necessàries, tant legislatives com administratives i de qualsevol altra índole, per a prohibir i eliminar el tracte discriminatori en qualsevol nivell de la nostra ciutat i sobretot de l'administració. Ens sumem a la defensa nítida del dret a la igualtat, del dret a la dignitat i al lliure desenvolupament de la personalitat, drets consagrats en la nostra Constitució. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència y un fort aplaudiment per a tots vosaltres. Moltes gràcies. Reivindicación de los derechos LGTBI, con el fin de luchar contra el discurso de odio. Creemos que es fundamental seguir educando y promoviendo valores de respeto y convivencia en la sociedad actual. Para avanzar en este camino necesitamos entender y ayudar. Por este motivo, hemos colaborado activamente con las entidades LGTBI de nuestra ciudad, como Elle y Gailes. Hace apenas unas semanas, en el primer festival de cortometrajes LGTBI, Mira, realizado en la Casa de la Cultura. En el Consell tenemos claro qué significan las palabras respeto, pluralidad y visibilidad en cada una de las actividades y acciones que realizamos. Queremos que Alzira sea una ciudad inclusiva y plural, que cuente con todas y todos, y para todo. Desde el Consell seguiremos trabajando y luchando para apoyar la diversidad de la juventud. Poco a poco vamos viendo que esta sociedad sigue avanzando, pero no hay que dejar de lado un aspecto importante, y es que el discurso de odio
vuelve a crecer entre los más jóvenes. Por ello, debemos seguir saliendo a las calles, a reivindicar y a mostrar el apoyo que podemos ofrecer las instituciones a colectivos como el LGTBI. Esperamos que Alzira siga siendo una ciudad por la visibilitat. Vaig a llegir aquest manifest. Avui commemorem un any més amb aquest manifest la lluita constant dels drets LGTBI. Oficialment a partir del 28 de juny de 1969, amb els disturbis de Stonewall. Una sèrie de manifestacions i protestes contra les batudes policials que va haver-hi en el parc de Greenwich Village en Stonewalling. Però, malgrat en una societat moderna i globalitzada, continuem fent passos enrere, permetent de nou l'entrada dels discursos de l'odi en llocs de representació. Fet que avala i demostra que un cert sector de la població necessita educació en valors socials i culturals, perquè aquestes pràctiques s'han perdut, quan per a fer bones accions de sobte apareixen murs i burocràcia, res avança i tot s'estanca. I d'aquest estancament rebem notícies tots els dies al nostre país i a les nostres localitats, inclús a les colindants, sobre insults, pallisses i vejacions als col·lectius LGTBI. També per actes intrafamiliars, assetjaments i abús que s'han multiplicat durant aquests 2 anys de pandèmia, però sobretot durant el confinament. Un exemple d'aquesta discriminació és que els pares de l'activista Derek, de Nules, Castelló, hagin posat el seu nom anterior en les esqueles en compte de reconèixer el seu fill com a lo que era, un gran activista i un xic trans. Però no és l'únic exemple que vos puc donar i nomenar, perquè a nivell internacional ocorren successos com els tirotejos d'Oslo, fa apenes uns dies, que va posar fi a la vida de diverses persones, o la detenció de 200 persones a l'Istanbul per manifestar-se respecte al que es considera il·legal i fins inclús la pena de mort, o com les discriminacions successives que ara estan ocorrent amb les persones del col·lectiu d'Ucrània. Encara que tornant al territori nacional, l'AIE celebra l'aprovació de la llei trans, que s'aprovarà en el Congrés, on per fi es despatologitza a aquestes persones que no se senten del gènere que els ha sigut assignat nàixer. Però cal continuar avançant en drets, perquè malgrat un fet important, continua sent una llei insuficient, una llei de mínims. Necessitem que pugui permetre continuar evolucionant. Mireu, fa més de 15 anys, concretament 18, que no es celebra l'orgull en aquesta localitat i sembla mentira que hagin passat 8 anys de govern de l'esquerra. Perquè d'esquerra a dreta, com de dreta a esquerra, volem dir-vos que no es juguen amb els nostres drets, que no es juga a invisibilitzar, que no són els nostres drets només, sinó també els de les nostres famílies. Ha de plantejar-se una agenda LGTBI rural, on tota la localitat d'Alzira siga de nou una ciutat lliure d'odi, on totes i tots capiem. I jo des d'ací, com a persona jove que soc, anime la ciutadania i sobretot a la joventut a marxar a reivindicar un món millor i més just, per la visibilitat i pels drets LGTBI. Moltes gràcies. De manera
no en blanc i negre. Ole! Ara us demano que ens acompanyem a l'emblemàtic Pont de Ferro per a poder despenjar la bandera de la diversitat i fer unes bones fotos xules. I a l'any que ve, voleu festa? Sí! Voleu festa? Sí! Calma, què és el que volem? Festa! Pícala, va. Cuidado el coche, cuidado el coche. Cuidado el coche. Devuélveme a mi chica, o te revolverás entre polvos. Pica, pica. Sufre, mamón. Devuélveme a mi chica, o te revolverás entre polvos. Pica, pica. Devuélveme a mi chica, o te revolverás entre polvos, pica, pica. Sufre, mamón. Devuélveme a mi chica. Hòstia, mosquit. Sí, sí, pues van a chicharrar. Love yourself today, cause baby, you were born this way. No matter gay, straight or bi, lesbian, transgender life, I'm on the right track, baby, I was born to survive. No matter black, white or beige, I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Look out, cause here I